no surti d'aquí. ¿Hablas tú? ¿Yo por qué? No sé. Tú hablas mejor que yo. Qué raro este vídeo, ¿no? Estamos aquí reunidos. Bueno, hace un tiempo que ya no estamos juntos y no hemos dicho nada hasta ahora. Amb aquest vídeo publicat ahir al vespre, a l'hora amb més engagement de la setmana, ens sorprenien ahir la Lola Lolita amb el seu, ara ja exnòvio, l'Isaac, conegut a xarxes com a Ibelki. Ens explicaven bàsicament que la relació de parella que han tingut durant 3 anys ha arribat al seu final. Sobretot parla ell en aquest vídeo i a ella se la veu commocionada, se la veu tocadota. Sincerament, crec que si estàs una mica dins del món Lola Lolita, jo com a Lola Loliter, us puc confirmar que no és una ruptura que sorprengui especialment. Per mi, mai han acabat de desprendre una energia allò d'enamorats, tot i que no dubto que ho hagin estat, però és com que mai he vist com una química de dir, Déu meu, tenen un univers, tenen una... Quina relació... No, o sigui, jo com que sempre els he vist que es portaven bé i com bon rotllo, però mai he dit, ostres, això serà per sempre. No és aquelles parelles que trenquen i et destrossen la vida i fan deixar de creure en l'amor. No, sincerament jo crec que ja feia molt que es notava que els seus camins s'havien de separar per seguir creixent individualment, que és com ells mateixos ho han explicat. Jo crec que a tots dos els anirà genial la ruptura, especialment a ella, que crec que acabarà amb un futbolista, per cert. I m'agrada que tinguin també la valentia de seure plegats i explicar-nos per què ho han deixat, no? Per mutu acord. Perquè si has venut la teva relació com ho han fet ells, que realment ho hem vist, tot des del primer moment, doncs ara és de mínims fer aquest vídeo, juntets, asseguts, molt genial, per altra banda. Fins ara el millennial famós havia tirat de foto. I de comunicat. Penjaves una foto i feies un comunicat. I ells han dit, fem un vídeo, que sempre és millor, perquè a més així ja els veus junts i veus, no?, que veus com estan realment. I jo crec que això evita que surten rumors i que tot es faci més gros. Els beneficia, acaba bé, també. Totalment, però jo els veig de veritat honestos amb això, tia. Sí? Els veig 100% honestos amb... Jo és que me'ls crec molt. I crec que està bé que hi hagi representació a les xarxes de parelles que ho deixen sense que hagi passat res dramàtic, saps? Que senzillament un dia et lleves i te n'adones que ja no és el mateix per cap de les dues parts i que encara que hi hagi una estima enorme que sembla que ho pugui ocupar tot, doncs que el més sa és continuar els vostres camins per separats i sense finals tràgics i amb molta pena, no? Una pena molt fonda, però amb la tranquil·litat i la certesa que aquella és la decisió correcta. Hi haurà gent, perquè aquesta gent hi serà, ja està apareixent, que no ho entendrà, que provarà de buscar culpables, que recuperarà rumors antics de l'Ibel que és infidel a la Lolita. Han sortit molt, els últims mesos. Sí, continguts antics de la Lola. Jo de veritat que crec que és gent que no... O que no coneix el món de la Lolita, o gent que és curta i es pensa que en el món no hi ha gaires emocions, com si no hi hagués moltíssims matisos en una relació. Jo me'ls crec, tio, me'ls crec 100%. És que ja feia tanta pinta que ho havien de deixar. Però, mira, ara no sé fa quants mesos, però te'n recordes que la Lola Lolita va visitar la Resistència, quan encara es feia Movistar Plus, i es va fer molt viral aquella resposta quan li va preguntar per les relacions sexuals i ella havia dit que 0. Clar, va dir 0, sí. I que molta gent havia dit, això vol dir que estàs fatal amb la parella. Aquí la vam defensar dient que una parella també passa per molts moments i que el sexe pot ser que en aquell moment no sigui tan important i pot ser que no ho sigui mai. Creus que ja ens estaven dient que estaven malament en aquell moment o en aquell moment estaven perfectes? Bueno, encaixaria, no?, amb això que diuen que ja fa un temps que s'ho van deixar. O sigui, mai els he vist bé. És com que, en realitat, sempre els he vist bé. Com també els veig bé en aquest vídeo, i això que ella està destrossada, però tenen com el seu petit món. Els hem vist sempre socis. Sí, o sigui, més amics i companys que no pas parella, que és el que passa moltes vegades. Molt. Però d'això no he vist mai una química descomunal. O sigui, fins i tot a la Maria Pombo i al Pablo Castellano hi ha hagut vegades que sí que els he vist bé i els he vist enamorats. I ells dos mai, tia. O sigui, sempre he vist que aquest era el final inevitable d'aquesta relació. També t'haig de dir que, mira, hi ha un compte a X, a la plataforma X, que es diu Señorita Cotilleo, que és un perfil que jo sempre consulto perquè porta bones informacions. Sempre us passo captures de pantalla. Doncs recorda que l'11 i el 27 de novembre la Lola Lolita publicava uns TikToks on deia, per exemple, però segueixo perdonant-te pensant que algun dia canviaràs. Un altre on deia, podries estar dormint amb mi i la meva gata, però vas preferir anar-te'n de festa amb els teus amics, cabron. I un altre on deia, sense rancúnia, perquè necessitaves l'amor que et vaig donar. I n'hi havia un altre també que deia, com li explicaré als meus futurs fills que tu no ets el seu pare? Molts, I clar, aquí tu m'explicaves, Juliana, que ella sempre posa un hashtag que és contenido. Contingut. Que el contingut, això és com els artistes.
que és veritat i que és mentida, vull dir que pot ser contingut i que hi hagi un punt de veritat, però és que, clar, tots aquests TikToks els penjava mentre també penjava TikToks d'anant a fer la compra amb l'Ibelki fent les bromes de sempre, fent-li la broma de que es tatuaven una cosa, ballant junts... Igual era un tren i ja està. Clar, no vol dir que... són tendències i tu t'inventes una mica també per fer-te viral i perquè funcioni. Hosti, però lo de la gata ho he vist molt... Ho he vist molt realista. Molt concret, això de... Jo, mira, et diré, crec que hi ha hagut, i això és tot intuïció i no vull que senti malament a ningú, però crec que tot ha estat tan rebaixat en aquesta relació, l'enamorament, el tot, que crec que és impossible que hi hagi una ruptura amb un dolor i una tragèdia considerable. No? Ja no quedava res. O potser no hi ha hagut mai res suficientment fondo. No ho sé, però aquesta és la meva percepció com a fan de Lola Lolita, que és una relació que no pot haver una ruptura dolorosa ni un trencament molt bèstia perquè no hi ha res a trencar. M'explico? Ni ningú a traicionar perquè estava tot com buit.